Després de 30 anys de col·laboració entre l'Ajuntament de Caldes de Montbui i Caldes Solidària, s'ha dut a terme la signatura d'un conveni de col·laboració per al desenvolupament de programes i activitats de cooperació, solidaritat i cultura de la pau al municipi. El consistori dotarà l'entitat amb 5.000 euros anuals per finançar activitats vinculades als espais de debat i reflexió relacionats amb la justícia global, l'educació per la pau i els drets humans. Aquest conveni el que pretén és reforçar l'activitat de l'entitat amb aquesta dotació econòmica, però també amb una relació que crec que és molt bona entre l'Ajuntament, entre l'àmbit de cooperació al desenvolupament, liderat per la regidora Núria Carné, i també amb la Verònica Arteaga com a tècnica, amb una entitat amb qui ens sentim absolutament molt còmodes i amb els que anem de la mà. El conveni s'enfoca principalment al programa Vacances en Pau, organitzat per la delegació del Front Polisario i les entitats solidàries amb el poble saharaui a Catalunya, en el qual famílies d'arreu del territori acullen infants saharauis de campaments de refugiats. A banda d'això, també donarà suport al taller de formació i d'alfabetització per a persones nouvingudes. El més important és que ens ajuda a integrar-se, poder acostar-se, poder descobrir la cultura, i facilita, diguem-ne, la seva vida diària. Per tant, també és una tasca molt important. L'establiment d'aquest conveni s'estén fins al 31 de desembre de l'any 2027 amb l'objectiu de generar polítiques per apropar la ciutadania a la justícia global i la solidaritat.